La justícia del Salvador ha alliberat una jove acusada d'intent d'homicidi per haver intentat avortar després de quedar embarassada arran de l'agressió sexual que patí per part del seu padrastre. Imelda Cortés ha estat en presó durant un any i 7 mesos. L'advocada de la jove creu que les autoritats judicials comencen a analitzar els casos d'una altra manera, en benefici dels drets de les dones, i assegura que la decisió crea un precedent important. El Salvador és un dels pocs països del món on l'avortament està penat amb totes les seves circumstàncies.